Teníem una persona de baixa, que portava molts de temps de baixa i havia de fer una recomposició al lloc de treball progressiva. Aquesta persona treballa al taulell i la situació és parlar amb les persones o parlar amb el pacient, diguem, l'usuari. El problema era que no es veia capaç, tenia molta ansietat i aquesta situació li provocava aquesta ansietat. I el que vam fer va ser un treball d'unes quantes setmanes amb salut mental de Bellvitge per tal de fer front a aquesta situació o que aquesta ansietat redueixi. Per fer la recuperació, Laura la va acompanyar in situ en el lloc de treball per ajudar-la en cas que no pogués i fer-ho a poc a poc. I el que vam aconseguir va ser que la persona va poder o es va sentir amb confiança de tornar a treballar en aquest lloc. L'objectiu final de la unitat és la salut del treballador, i per nosaltres que una persona no estigui bé en el seu lloc de treball seria com un fracàs. Per això volíem que aquesta persona tornés al seu lloc de treball i tornés bé.